Hola, indicador, i ara us vaig exposar el meu treball del país. El país que he fet és Brasil. Brasil està situat a Amèrica del Sud i la seva capital és Brasília, que té 200,4 milions d'habitants i el seu idioma és el portuguès. Aquesta és la seva presidenta, que es diu Dilma Rousseff. Aquesta és la seva bandera. Aquest és un monument important de Brasil, que és una estàtua que se diu Cristo Redentor. Aquesta és la seva moneda del real brasileño. Aquest és un postre tradicional de Brasil que es diu quindim. A part del futbol, es practica un altre esport a Brasil que es diu el futbolei, que es juga a la platja, hi ha 3 jugadors a cada extrem del camp, hi ha una porteria al mig y se tienen que chutar la pelota amb el peu y ya está. ¿Por arriba o por abajo? ¡Acaba ya!